extraordinari. Hi ha dos punts de donar compte. El primer és donar compte del decret d'alcaldia número 3482/2017 de la modificació de l'horari de celebració de les sessions de la Junta de Govern Local. I l'altre és donar compte del decret d'alcaldia de modificació de delegació de competències en matèria de mercats ambulants del Departament de Comerç, Àrea Qualitat de Vida i Participació Ciutadana, al Departament de Via Pública, Àrea de Via Pública i Turisme. Val? El punt 3 és proposta d'aprovació inicial de la modificació del reglament orgànic municipal. Secretari. Sí. 1. Aprovar inicialment la modificació del reglament orgànic municipal de l'Ajuntament de Calafell junt amb la seva argumentació amb les següents modificacions que s'incorporen dins el contingut de la proposta. 2. Sotmetre l'expedient al tràmit d'informació pública durant el període de 30 dies, comptador des de l'endemà hàbil a la data de la darrera publicació del corresponent anunci al BOP i al DOC, durant el qual es podran formular les al·legacions o reclamacions que ens considerin adients. Si no se'n formula cap, l'acord esdevindrà aprovat definitivament de forma tàcita sense cap més tràmit. 3. Contra aquest acord, per tractar-se d'un acte administratiu de tràmit no qualificat, no procedeix la interposició de cap tipus de recurs. Bé, és una proposta que es va parlar en comissions. Si algú vol dir alguna cosa o passem directament a votació. Fem la votació. Vots a favor. Unanimitat. Passem al punt 4, que és aprovació del conveni entre la Fundació Santa Teresa i l'Ajuntament de Calafell pel projecte Calafell Crea 6 2017-2020. 1. Aprovar la proposta de conveni entre la Fundació Santa Teresa i l'Ajuntament de Calafell pel projecte Calafell Crea 6 2017-2020. 2. Establir els efectes d'inici i fi del conveni amb la data de la seva signatura, sense perjudici de la permanència d'aquells compromisos genèrics que, una vegada firmat el mateix, corresponguin a les activitats descrites en el mateix i també que, d'acord amb la seva naturalesa, haguessin de continuar vigents. 3. Facultar a l'alcalde la signatura del present conveni de col·laboració. 4. Disposar les interpretacions i modificacions directes corresponents que s'escaiguin per efecte de modificacions legislatives i que en siguin d'aplicació. 5. Publicar aquest acord a la web municipal, al portal de transparència de l'Ajuntament de Calafell i al butlletí oficial de la província de Tarragona amb indicació del que el conveni es podrà consultar a la pàgina web. 6. Notificar l'aprovació d'aquest conveni de col·laboració a l'altra part interessada i als departaments de l'Ajuntament. Vols explicar alguna cosa, Helena? Doncs bona tarda a tothom. Efectivament, aquest és el Gisent Calafell Crea. S'ha fet amb el període 2017-2020, amb un import aquesta vegada de 164.200 euros en cada projecte de Crea que s'ha tingut en compte aquest any. Ja sabem més o menys com funciona. El CREA és per tirar cap endavant projectes al municipi, per fer l'arrelament d'aquests projectes, perquè són necessitats que cobrim d'una manera o una altra amb gent del municipi que està a l'atur. Les accions concretes que es faran aquest any és, a part de tenir la creació de llocs de treball de persones aturades de Calafell, com hem fet sempre, és la formació i especialitat de cuina de 8 alumnes, com sempre s'ha fet mitjançant l'Escola de Turisme de la Fundació Santa Teresa. Ho fem perquè sempre la inserció fins a data de 8 ha estat una bona inserció, és entre el 80 i el 90% quan finalitzen aquest període de formació. Es farà una continuïtat en el procés de mobilització del parc d'habitatges del municipi, es tornarà a reprendre tots els processos inspectors i aprofundir en totes les tasques i tasques disponibles per fer aflorar aquest parc de vivendes que traspassen d'un cantó a l'altre. Sempre sabem que són els grans tenidors, fins amb els fons d'inversió van passant d'un cantó a l'altre i el seu seguiment a vegades és difícil, i poder treballar amb les entitats bancàries cada vegada ho tenim més complicat. Posar en marxa les primeres accions de formació de suport a les famílies en risc d'exclusió social amb aquests habitatges desocupats. Fem una inserció i un acompanyament d'aquestes famílies perquè tornin a entrar en el món laboral i que puguin reinserciar-se a una reinserció normal dintre de la normalitat de l'àmbit del municipi. Adequar aquests habitatges, per què? Perquè moltes vegades aquests habitatges que són cedits per les entitats bancàries no són precisament els habitatges que l'Ajuntament voldria. Moltes vegades aquests habitatges estan per restaurar perquè hi ha hagut primer ocupacions i per tant s'han de posar al dia.
donar suport i execució a la comunicació del tram final del projecte d'intervenció integral del nucli al pla de barris. Creiem que s'ha de fer un acompanyament aquests dos últims anys per explicar ben bé a la ciutadania què és el que s'ha fet fins ara i durant al llarg dels anys com s'ha treballat tot el nucli de Calafell Poble. Intervenir sobre els entorns naturals del municipi prioritzant la creació de franges de seguretat contra incendis als punts on hi ha contacte amb el bosc i zones urbanitzades. És una cosa que també tenim els indalls, que són els boscos que tenim al voltant, i hem de treballar tot i hem de netejar tots aquells indalls que per allà també ens pertoca. Crear una oficina d'assessorament d'entitats al municipi. El municipi cada vegada el tarannà i la manera de treballar mitjançant entitats transversalment és més important, i creiem que es necessita una oficina per assessorament a aquestes entitats per tirar cap endavant projectes i per informar, per exemple, si es vol muntar una entitat, doncs quin tipus d'estatuts necessita, quina regulació, com està dintre el registre d'entitats, i fer l'acompanyament amb aquesta entitat perquè treballi sobretot transversalment, perquè ens trobem moltes vegades que hi ha entitats que no es coneixen ni tan sols entre elles, i creiem que una part important dintre del nostre municipi és aquest. Dinamitzar les activitats dels centres cívics, ara que aviat en tindrem el tercer, que és el Port de Segur, doncs farem un tàndem entre els tres nuclis del municipi amb els seus tres centres cívics, i anem a crear una mica de xarxa transversal entre tots els tres nuclis, i hem de treballar com a municipi sencer, que som un municipi, som Calafell. A desenvolupar el projecte de suport a les persones grans amb deteriorament cognitiu i demència. Això ja es va treballar amb l'antic CREA i es continua treballant amb tot aquest sector de gent que són grans, com hem parlat avui amb les companyes. És gent gran, és gent que ha participat al municipi, que ha treballat, que ha viscut, que ha treballat pel municipi. Creiem que hem de retornar-ho d'alguna manera i tenim l'obligació de fer-ho, i és treballar envers ells. El desenvolupament del projecte de suport a persones amb discapacitat i trastorn mental al procés de recerca de feina és el CIL, que ja s'està, és la continuïtat d'un projecte que ja s'està treballant des de farà més de 2 anys, a l'acompanyament que s'està fent sempre des de la regidoria de benestar i també en el centre Vilarenc Seny, i també hi ha suport i acompanyament a la recerca d'aquest tipus de persones. El desenvolupament d'accions orientades a aconseguir la implicació de persones, entitats i per empreses, institucions com a col·laboradors i part activa dintre del municipi. Promoure el voluntariat a les pròpies persones que participen en un projecte més enllà. Hi ha molta gent amb voluntariat, però moltes vegades se li ha de recercar i se li ha de redireccionar o ajudar d'alguna manera dels projectes que tenen al cap, de poder desenvolupar-los d'una manera que sigui efectiva dintre del municipi i que toqui el major àmbits possibles. Donar continuïtat al servei del menjador social, com sempre. Donar suport al banc d'aliments. El banc d'aliments cada vegada s'ha fet més gran i necessita un suport administratiu, com fins ara s'està fent, perquè arribem més de 500 famílies, i això, per tirar-ho cap endavant, treballant més de 180 tones a l'any, doncs necessitem un suport cada vegada, perquè la justificació que es fa al Fons Europeu doncs exigeix més transparència i més claretat a l'hora de donar explicacions de com restribuir aquest aliment, ja que és un aliment que gratuïtament cedeix al Fons Europeu. Orientació i suport, acompanyament d'inserció laboral als participants de la formació. Sensibilització i suport a les empreses per la contractació d'aquestes persones que han fet formació. Sempre, a part, després de la formació, sempre es fa l'acompanyament per la recerca de feina i integració social. I creació d'activitats destinades a persones amb discapacitat i persones grans al municipi. Han de buscar una xarxa, que és el que m'han comentat abans, de tirar cap endavant i crear aquesta xarxa associativa, i juntament amb el voluntariat i juntament amb tot el tema de gent gran. Per això, la contractació de personal, que serà adient per tirar endavant tots aquests projectes, és una coordinadora de dinamització dels nous projectes, una persona que ho porti tot a terme, una persona formadora especialitzada en restauració,
un oficial de brigada forestal, la brigada forestal, un responsable de suport a les persones grans, un responsable de suport a les persones amb discapacitat en procés de recerca de feina, un responsable de l'oficina d'atenció a entitats, un dinamització de centres cívics, responsables de formament del voluntari i auxiliar administratiu del banc d'aliments. Gràcies. Molt bé. Algú vol intervenir? No? Passem doncs a la votació. Vots a favor? S'aprova. Unanimitat. Passem al punt 5, que és l'aprovació de signar el conveni de l'Associació de la Gent Gran de la Platja per l'atorgament de la subvenció d'import de 3.000 euros. Com són dos o tres que són similars, si us sembla, fem el tot seguits, que és el següent, el punt 6, que és també aprovació de l'acord de signar entre l'Ajuntament de Calafell i l'Associació de Gent Gran de Segur, per el mateix, per la subvenció per import de 3.000 euros. L'altre és el mateix amb la llar de pescador jubilat, i la del poble, no? Falta també la que és el punt 10. Una pregunta, nosaltres volíem incorporar un punt, l'incorporareu al final? Hi havia un punt de debat que havíem sol·licitat anteriorment. Havíeu demanat. Sí, s'incorpora al final d'aquests punts de votació? A veure, jo havia pensat, havíeu demanat de parlar del tema dels locals de les eleccions, no? Jo havia pensat de fer-ho demà en comissió, que ho tenia previst. Ho dic perquè tenia tota la informació, però... Sí, però a la mesura que el ple és públic i les comissions són a porta tancada només pels regidors, entenem que això és una moció que es va aprovar al ple, per tant és pública i el compromís de tot el ple també ho és de públic. Per tant, nosaltres volem saber si incorporareu aquest punt o no ara, quan acabin. Bueno, nosaltres aquest punt en principi, ja dic, el teníem previst de fer en les comissions, però bueno, si només és aquest punt sol... I no hi ha cap més prec i pregunta? No, és parlar només d'aquest punt. Només és aquest punt. Sí, sí. Doncs el incorporaria com a precs i preguntes al final, si us sembla. Molt bé. D'acord? Però només amb aquest punt sol. Sí, sí. Bueno. Sí, clar, vull dir, la idea és que aquest punt que podrem preguntar. Sí. Jo suposo que preguntarà un, no? M'imagino, o preguntareu tots. Ja, per això, ja ho sé. Ja. Yo si me permite, señor alcalde, primero no tenemos conocimiento del punto que se quiere incorporar y segundo, lo que entendemos... Es el punto de ruegos y preguntas. Es lo que el otro día en una reunión que se hizo aquí, sí. se le pidió a él, estaba sí. Bueno, no sé, yo no hi era. Pero sí que... ¿Cómo? Bueno, la intención es incorporar ruegos y preguntas sin saber qué se va a plantear en ruegos y preguntas. No, era hacer solo una pregunta que se quiera hacer y ya está. Es eso, ¿no? Bueno, si voleu sotmetem a votació, com vulgueu. Bueno, nosotros lo que entendemos que si es algo referente con la cesión de espacios del 1 de octubre... Ya, claro. Si entendemos que si tiene algo que ver con la cesión de espacios para el 1 de octubre, lo que sí pedimos es que no se debata nada hasta que no haya un informe, como solicitamos ya desde Ciudadanos hace unos días, del técnico respecto a la legalidad del 1 de octubre, que a la vista de cómo se ha actuado en el Parlamento de Cataluña, saltándose todo el reglamento, el Estatuto de Cataluña y la Constitución Española... Bueno, si us sembla, fem una cosa. No, perdó, senyor. Demà està previst de fer-ho en comissió. Jo estic planteando que no se debata mientras no haya un informe que está solicitado por Ciudadanos desde hace varios días. Sí, demà està previst de fer-ho en comissió, i ho tenia aquí perquè... La qüestió és que aquí no es vota res. És a dir, l'informe per què el vol vostè? Si només li estem fent una pregunta, aquí no es votarà res. Vostè expressi la seva opinió, però per què necessita un informe si aquí no hi haurà cap dictamen del ple? L'informe demani'l vostè, el secretari, fa un escrit i d'aquí 3 mesos li donaran l'informe. Però ara no, això, què pinta ara demanar un informe? Y luego un informe también, si se puede... Hay un reglamento que cumplirlo, ¿no? Sí, i la llei de bases el que diu és que l'alcalde el pot incorporar. Ah, li és igual la llei de bases, vostè només compleix les lleis quan vol, I per sobre del rom hi ha la llei de bases, Ivan, i l'alcalde pot incorporar. Si et sembla, fem això, si et sembla. Demà al dematí ho tenim previst de fer el debat o el que hàgim de fer, i l'explicació de com ha anat tot, també ho explicaré a la comissió. Vull dir que
tenia previst de fer-ho així. Bé, nosaltres ens semblava que era més adient que pogués fer les explicacions públicament, perquè això és un compromís públic. Ara bé, si som l'únic grup que ens sembla que és així, doncs... Nosaltres també creiem que no passa res per parlar sobre el tema. A més, el 3 de juliol es va aprovar per una moció per 13 regidors dels 21 que estem aquí, i entenc que per parlar del tema no passa res. A més, també s'ha de dir una cosa, això és públic, el ple és públic, i per tant doncs, també la ciutadania que pregunta, no només a nosaltres, sinó segurament a vosaltres, com a equip de govern, com està el tema, no passa res doncs, comentar-ho doncs, en públic. Al final és preguntar com està amb el tema, i si la moció que es va fer es tindrà en compte com s'acordarà finalment. Per parlar entenem que no hi ha d'haver cap problema. Jo de Rafael no en tinc cap de problema de contestar ni d'explicar res, vull dir el contrari. Precisament una del teu grup ha dit que no es podien incorporar els prèxits i preguntes, no? Perdona, jo no he dit això, he dit que no es poden incorporar prèxits i preguntes, però es pot incorporar un punt a l'ordre del dia. Bueno, el que passa que només doncs si sentim la forma de forma selectiva el que volem, sí que es pot, si es vota, sí. Bueno, o que ho digui el secretari, que és el que té... Bueno, no clar, sé. Que aquí parlem nosaltres, si és un secretari. Si us sembla, fem una votació i ho incorporem si cal o no cal, ja està, val? D'acord? Ja està, i ho incorporem al final, val? De totes maneres, aquesta votació seria no per modificar l'ordre del dia, sinó per crear un ple extraordinari urgent amb aquesta proposta. Que seria d'aquí 2 minuts, perquè estem tots... Un pleno extraordinario urgente con un único punto del día de ruegos y preguntas. Es un punt, no son preguntas. El que està clar que és que amb la convocatòria del ple extraordinari no es poden afegir més punts que no han estat prèviament dictaminats i passats comissió informativa i modificar l'ordre del dia del ple extraordinari. Això sí que no es pot fer. Doncs... Si ens aclareix el secretari això, el que diu la llei és que si estan tots els membres del ple reunits i acorden convocar un ple extraordinari i urgent, el poden convocar per d'aquí 2 minuts. Cert? Sí, votant l'urgència. Per tant, ara mateix es pot votar si estem d'acord en fer aquest ple extraordinari, que quan acabem de votar aquests punts es fa seguidament. No? És això? Jo, si us sembla, a veure, jo entenc la preocupació que teniu per tot plegat, però estem fent uns punts de subvencions d'unes llars d'infants que sembla que no li importen a ningú. Per tant, jo primer acabaria els punts de l'ordre del dia. Sí, clar, si vostè es compromet a fer la votació, nosaltres... No m'he compromès a fer la votació. D'acord, doncs votem aquests punts. Però ara no, el primer acabem nosaltres. No? Clar, acabem aquests punts i decidim si la gent està d'acord amb això fer. Mateix. Val? La gent ha d'estar flipant. D'acord, doncs fem això. Si vols llegir un... Primer, atorgar una subvenció a l'Associació de Gent Gran de la platja de Calafell mitjançant el conveni corresponent per un import màxim de 3.000 euros per l'any 2017. Segon, aprovar el conveni assignant a l'Ajuntament de Calafell i l'Associació de Gent Gran de la platja de Calafell. Tercer, facultar l'alcalde per la signatura d'aquest conveni. Quart, aprovar la proposta de despesa per import total de 3.000 euros. Cinquè, el beneficiari haurà de justificar la subvenció atorgada en els termes establerts en les bases d'execució del pressupost vigent i l'ordenança general de subvencions aprovades per l'Ajuntament. Sisè, publicar aquest acord a la web de l'Ajuntament de Calafell. Setè, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província de Tarragona, el diari oficial de la Generalitat de Catalunya, amb indicació que l'acord es podrà consultar a la pàgina web municipal. Vuitè, notificar la base de dades nacional de subvencions a l'Associació de Gent Gran de la platja de Calafell i als departaments d'intervenció i tresoreria. Molt bé, doncs passem, algú vol dir alguna cosa? No. Passem a la votació, vots a favor? Unanimitat. Doncs fem el punt 8 i el punt 9, que són aprovació de l'acord assignat entre l'Ajuntament de Calafell i Càritas Parroquial Calafell Poble per l'atorgament d'una subvenció per import de 1.800 euros i l'altre que és també Càritas Parroquial de Segur de Calafell pel mateix import. Primer, atorgar una subvenció a Càritas Parroquial Calafell Poble mitjançant el conveni corresponent per un import màxim de 1.800 euros
Per l'any 2017, segon, aprovar el conveni signat entre l'Ajuntament de Calafell i Càritas Parroquial Calafell Poble. Tercer, facultar l'alcalde per l'assignatura d'aquest conveni. Quart, aprovar la proposta de despesa per import de 1.800 euros. Cinquè, el beneficiari haurà de justificar la subvenció atorgada en els termes establerts a les bases d'execució del pressupost vigent i en l'ordenança general de subvencions aprovades per l'Ajuntament. Sisè, publicar aquest acord a la web de l'Ajuntament de Calafell. Setè, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província de Tarragona, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya, amb indicació que l'acord es podrà consultar a la pàgina web municipal. I vuitè, notificar la base de dades nacional de subvencions a Càritas Parroquial de Calafell Poble i als departaments d'intervenció i tresoreria. Molt bé. Algú vol dir alguna cosa? No? Sí? Bueno, yo solo decir respecto a esta subvención que en el Ayuntamiento de Calafell, pues gracias a los grupos que están defendiendo la independencia y que su día votaron la incorporación al AMI, pues recibe más dinero la AMI, 1.859 euros, que Cáritas, por ejemplo. Entonces queremos dejar constancia de esto, porque lo que queremos que, y como así pedimos alguna vez, que se destine el dinero realmente a lo que importa, y no a intentar dividir a todos los, en este caso, vecinos de Calafell, respecto a toda esta problemática y toda esta historia que se está destapando respecto al 1 de octubre. Solo queríamos dejar constancia de esto. En Calafell se paga más a la Asociación de Municipios por la Independencia que a Càritas, gràcies a estos grupos, nada más. Algú més o alguna cosa? Doncs passem directament a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Val, doncs tanquem aquest ple i en tot cas votem si fem un altre ple, no? D'acord? Vots a favor? Yo creo que el secretario tendría que decir algo al respecto, porque aquí... O hacer un informe. O sea, bueno. Yo creo que ya lo he comentado antes, ¿no? Vull dir, l'ordre del dia del ple extraordinari es pot modificar perquè tots els acords, segons el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic dels ens locals, tots els acords que es prenguin fora de la convocatòria de l'ordre del dia d'un ple extraordinari són nuls. ¿Vale? Aleshores, però sí que hi ha la possibilitat del debat que s'ha fet, que si l'alcalde, el president de la corporació entén a bé fer aquest debat, el que s'ha conversat fins ara, o bé pues, crear un ple extraordinari urgent. Es que no se nos ha informado ni de qué vamos a votar ni de qué vamos a hablar. No se vota nada. No se vota nada. Aviam, vale, perdona, espera't. El ple extraordinari urgent no té una antelació fixada per convocar-se. Sí. D'acord? Bueno, doncs primer de tot convoquem el ple extraordinari urgent, però bueno, s'ha de votar primer, s'ha de votar. Vots a favor de l'urgència? Són 6-9. Vots en contra? Són 12. Doncs no es fa el ple. Ja està. Val? Gràcies. Acabat aquest ple, nosaltres el que fem ara és, com és habitual, fer aquestes valoracions per part dels grups municipals presents en aquesta sala, esperant que s'acosti algun dels portaveus que ens acompanyen aquesta tarda, tant de Convergència i Unió com del Partit dels Socialistes, la CUP, Esquerra Republicana, Ciutadans o el Partit Popular. S'acosta en Jacob Balaguer d'Esquerra Republicana. Què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Quina és la valoració que ens fa d'aquest ple? Bé, és un ple extraordinari urgent, que el que més clamava en aquest sentit era un tema de subvencions a les llars d'avis. I com molt bé se sap, Esquerra Republicana, una de les parts que va fer que aprovessin el pressupost era pues, que adotessin aquestes entitats d'una suma superior a la que havia rebent fins ara per en temes de subvenció. I per això avui doncs, entenem que havíem de votar a favor i que l'urgència és deguda a un tema res més que burocràtic i ja està. Si no, es podia haver incorporat perfectament en un ple. Però malauradament no es pot estar així, però si més no, doncs, com a Esquerra Republicana, el que dic, hem d'estar a favor i votar
i votar aquesta moció. Si vols que t'expliqui també una miqueta més pel que fa el que... Bé, després ha sortit una mica aquí al ple el tema de que hem demanat als partits polítics, la possibilitat doncs, de poder fer una sèrie de preguntes pel que fa a la cessió dels espais públics per part de l'Ajuntament de Calafell. L'1 d'octubre. Com l'1 d'octubre. Estem veient com l'alcalde doncs, es defuig de manera pública el fet de... d'explicar doncs, que si cedeix els locals és una manera d'amagar el cap sota l'ala, de no mullar, sinó de no dir el sí o el no, juga amb l'ambigüetat. I evidentment doncs, això pel poble de Calafell, precisament el que es buscava, suposo que el company de la CUP en aquest punt, era que s'aclarís. Ens han emplaçat demà a les comissions, però el que es tractava és que avui el poble de Calafell pogués saber en veu de l'alcalde que no, tot i que l'alcalde no ha dit que no, tampoc ha dit que sí, i això no ens serveix com a... Com a deixar de calar, com a ciutadans de Calafell, ens interessa saber el què. El que sí que també passa, i com Esquerra Republicana ja va anunciar i va dir, estem tranquils i convençuts perquè la Generalitat de Catalunya ja en el seu dia ho té tot previst, hi ha els espais, a Calafell es podrà votar sense cap mena de dubtes, i l'únic que volíem és que l'alcalde en aquest sentit es mullés i tranquil·litzés una miqueta la població. No és així, però doncs aprofito doncs, com a Esquerra Republicana el moment per poder tranquil·litzar a tot aquell que pateixi per si es podrà votar o no, que Calafell un cop més, i ho diem amb tota tranquil·litat, podem garantir i afirmar doncs, de forma contundent que Calafell hi haurà els espais per votar. Per tant, que ningú pateixi, que no passa res. Molt bé, moltes gràcies. En Jacob Balaguer, des d'Esquerra Republicana, a Calafell, ara a Ivan Montejo, de la CUP, què tal? Hola, bon dia. Quina és la valoració que ens fas, que ens destaques d'aquest ple? Bé, el ple com a tal, el que hi havia convocat era un ple de tràmit per aprovar unes subvencions en les quals hi ha hagut unanimitat en tots els punts. La qüestió és que nosaltres hem aprofitat la vinentesa, tenint en compte que no hi ha cap més ple fins l'octubre, per demanar explicacions al govern sobre com està la sessió dels locals municipals per la celebració del referèndum de l'1 d'octubre. I hem demanat que es fes un ple extraordinari, ja que no es podia modificar l'ordre del dia d'aquest que estàvem celebrant ara, perquè en donguessin comptes, i sorprenentment la majoria del ple ha votat en contra, fins i tot l'UAM, que és un partit que havia votat a favor de la moció dos mesos abans per cedir els locals, i això ho demanem perquè les declaracions públiques que ha fet el govern i els comunicats que ha emès són absolutament obscurs i no deixen clar si realment l'Ajuntament, i en aquest cas el govern i l'alcalde en primer lloc, complirà el mandat democràtic del ple, que és cedir tots aquells equipaments municipals necessaris com a col·legis electorals per l'1 d'octubre, i s'han negat sorprenentment a donar cap explicació. Com sorprèn, diuen que demà ens donaran explicacions, tan bon punt les sapiguem nosaltres les farem públiques, però a hores d'ara tenim moltes sospites de que es pugui acabar produint que els únics locals o col·legis electorals que hagi l'1 d'octubre siguin els de titularitat de la Generalitat, que això és un escenari que nosaltres ja sabíem des d'un bon començament, que en el pitjor de les possibilitats possibles la Generalitat ja tenia els seus propis locals. El que es va aprovar a la moció del juliol era que a part l'Ajuntament cedís els seus per tal que la gent li fos més fàcil anar a votar en espais més pròxims a les seves residències. A hores d'ara sabem el mateix que sabíem el dia de juliol, quan més de 700 ajuntaments paral·lelament hi han donat una resposta positiva. A Calafell encara no en sabem res, i em sembla que és preocupant perquè d'aquí poc haurem de rebre les targetes censals amb els col·legis de votació, no haurà d'anar a votar cadascú, i a dia d'avui l'Ajuntament no ha donat cap explicació. Molt bé, doncs gràcies. La CUP, amb Ivan Montejo, amb el seu portaveu, se'ns acosta Miguel Ángel Perín, del Partit dels Socialistes. Molt bona tarda. Bona tarda. Suposo que ens vol destacar doncs, aquestes subvencions que s'han votat avui per unanimitat. No sé si ens vol comentar alguna cosa que ens està comentant doncs, la CUP i Esquerra pel tema de la votació de l'1 d'octubre. Bueno, doncs aquí tenim una mica de bipolaritzat, no? El tema de les subvencions, doncs, òbviament, el que són les cases d'avis són molt necessàries, generen un teixit social de la tercera edat molt important, i és de sentit comú que tinguin aquestes subvencions per desenvolupar la seva tasca, no? El mateix passa amb Càritas. Tenim les dues Càritas de Segur i de Calafell, doncs, que reben aquesta subvenció també per seu funcionament ordinari, i és necessari. És una mica lamentable que algun grup faci una consideració política d'on queda en depriment una quantia que vagi a un espai o una entitat
que extramunicipal i que es va votar en una sessió plenària per majoria. I per tant, doncs, agradi o no agradi, doncs això és una, és un, és una voluntat de, del ple, i ens sap greu que algun grup faci política en aquest sentit i més en depriment de lo que són els més necessitats, com són els, els usuaris que van a Càritas, no? També doncs, fer esment de lo que és el conveni amb el Calafell Crea. És una nova edició que afrontem amb molt d'entusiasme, amb molta energia, i tal com ha exposat la regidora, doncs segur que arriba moltíssima gent i que farà tot, es farà tot el que es necessiti perquè tiri endavant i perquè totes les seves actuacions arribin a tothom. També, doncs, com no, en aquestes setmanes és un moment d'efervescència, ja que tenim el tema de l'1 d'octubre i de... Disculpa. El tema de l'1 d'octubre i dels espais públics, tal com es va, la moció que es va entrar a la sessió plenària i que es va aprovar, tal com ha dit l'alcalde, doncs teníem unes respostes preparades i un diàleg a totes bandes per demà per les comissions informatives, i al igual que no estava inclòs el punt a l'ordre del dia, doncs no tenia sent i no ho preveu el ROM que es pugui fer, doncs aquesta votació per un ple extraordinari i urgent que han demanat amb algun grup per segons hem vist i que s'han anat sumant grups quan han obert les orelles, no? Doncs ja hem vist que s'ha perdut, perquè no té sentit fer aquí un show quan demà podem parlar tranquil·lament i deliberar sense uns tempos, amb més relaxació i veure des de tots els prismes com pot anar aquest tema o com anirà. Llavors ens alegrem que hagi anat així el ple i doncs lamentem per la part que els toca als que han votat a favor que no hagin pogut aconseguir un ple extraordinari i urgent. Per tant, demà potser se sap alguna cosa. Demà parlarem més amb els grups i canviarem postulacions i a veure com es pot afrontar tot això. Sí, podrem fer un debat més extens i més airejat aquí a la sala de plens. Doncs moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda. Adéu. Les paraules de Miguel Ángel Perín. Continuem amb Convergència i Unió. Sandra Suárez, bona tarda. Bona tarda, què tal? Com ens valora aquest ple? Doncs mira, ha estat un ple que realment no era necessari perquè era un ple extraordinari, però s'ha de ser conscient que tot el que s'ha preparat són subvencions que s'han donat any rere any, fa molts anys que es donen aquestes subvencions, i que malauradament hem hagut de fer un ple extraordinari mitjans de setembre perquè doncs, la ineficàcia, la ineficiència i la falta de planificació d'equip de govern ha fet que doncs, arribem al setembre i aquestes entitats encara no hagin cobrat, i que el conveni o no s'hagi buscat una solució per tirar endavant i puguin fer efectives aquestes subvencions a través de conveni. Per això hem hagut de fer aquest ple extraordinari. A banda, crec que és important també ser conscients i que tothom sàpiga, ja que almenys doncs, bueno, que n'hi ha d'altres que no saben sumar, tot i tinguin responsabilitats de govern, que Càritas a Calafell rep 3.600 euros i no 1.800, com s'ha volgut fer veure. Per tant, al final el que estem veient i es va veient a través de la pràctica i de la practicitat i la manera de parlar de diferents regidors és que el que realment intenten és fer demagogia a través del que els números canten. Càritas rep 3.600 euros en total de subvenció al municipi de Calafell, i a les entitats dels avis, que en són en 4, han rebut a 3.000. Aquests diners són diners que han anat rebent any rere any i que s'han hagut d'esperar el mes de setembre per trobar una solució per el que comentàvem anteriorment. A banda, sí que m'agradaria deixar palès, i aprofitant i enllaço el tema, és que en les comissions informatives anteriors es va consensuar que es donaria una explicació a través de ple, perquè era una cosa que era pública, que era oberta a tota la ciutadania, i que la ciutadania estigui a favor d'una cosa o d'una altra té dret a saber, que s'intentaria dir en un ple extraordinari. Com tothom sap, en aquest, si més no els regidors, o si més no ho hauríem de saber, perquè per això tenim un càrrec públic i per això hem de ser prou seriosos com per informar-nos si no ho sabem, en un ple extraordinari no podem incloure un punt a l'ordre del dia, que per això es proposa un ple extraordinari i urgent, perquè
ple extraordinari i urgent, l'únic punt era donar explicacions a la ciutadania perquè la gent sàpiga en quina situació estan els espais electorals, on si hi ha disponibilitat o no de locals per fer les votacions el proper 1 d'octubre. Senzillament era aquest punt. I a banda també saber que no significa més despeses per l'Ajuntament el fet d'haver convocat aquest ple. Al final no s'ha pogut perquè no s'ha votat a favor per la majoria dels regidors i es donarà explicacions, això és el que ens ha dit l'alcalde, a porta tancada en els regidors demà a les comissions informatives. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a tu. Estarem a l'espera. Merci, que vagi bé. Adéu. Doncs era la veu de Sandra Suárez de Convergència i Unió i ara se'ns acosta a José Manuel Tejedor de Ciutadans. Hola, què tal? Hola, bona tarda. Bona tarda a tots els veïns i veïnes de Calafell. Bueno, pues un pleno extraordinario donde han pasado cosas interesantes. Han pasado todas las subvenciones que había para las llars de jubilats y para Càritas, incluso el convenio con Santa Teresa, que es algo interesante. Lamentablemente ha vuelto a salir a la palestra pues el 1 de octubre. Me parece que es el monotema de los partidos que quieren romper la unidad de todos los catalanes y en nuestro caso la convivencia y la de los vecinos de Calafell. Nosotros hemos hecho un recordatorio porque creo que es importante que los vecinos lo sepan, que estos grupos que están por la independencia aprobaron en su día la cuota del AMI, que son 1.859 euros, que estamos pagando todos los vecinos de Calafell a una entidad que no aporta nada más allá del interés de provocar, como estamos diciendo, esta confrontación, mientras que entidades como en este caso Sacáritas de Calafell y Càritas de Segur, pues se les dan 1.800. Nosotros en su día pedimos a través de una moción que nos aprobó con el voto en contra de estos grupos y del señor Benedicto que nos saliéramos del AMI, que esa cantidad de 1.859 se implementara en ayudas sociales. Creemos que es más importante que esté en entidades que dedican su esfuerzo y su trabajo por el bien de los vecinos de Calafell. Lamentablemente no fue así. Y bueno, queríamos dejarlo, reseñarlo. Luego se ha hecho un intento de hacer un pleno extraordinario urgente para hacer una votación. Nosotros pedimos un informe al secretario. Anteriormente habíamos pedido un informe de legalidad del 1 de octubre, que estamos pendientes de que se nos conteste todavía. Pero también pedimos ahora que se nos informara, que se informara de si se podía plantear en un pleno extraordinario urgente, porque creemos que no se puede hacer. Y bueno, los que solo piensan en el monotema, los que solo se dedican a meter presión y los que solo piensan en esto, en romper y crispar el ambiente, pues querían provocar o querían hacer un pleno extraordinario urgente con un solo punto, que era hacer una pregunta al respecto, ¿no? Nosotros creemos, y desde Ciudadanos así siempre lo explicamos y siempre lo exponemos, que los políticos, quien representa a los vecinos, tenemos que estar porque haya unión, no confrontación, y tenemos que trabajar por lo que realmente importa a todos los vecinos, ¿no? Entonces, hemos votado en contra, primero porque no estamos de acuerdo que se incorporara y segundo porque tampoco se hizo un informe claro o una posición clara del secretario. Más allá de ahí, pues bueno, respecto a este tema, pues decir que lo que lamentablemente vivimos en el Parlamento de Cataluña fue un golpe a la democracia y que en nada estamos de acuerdo con todo lo que se, con todo lo que se provoque, con todo lo que se promocione o con todo lo que se haga en ninguna parte de Cataluña, pero en concreto en Calafell al respecto, con lo cual estamos en este aspecto en contra de cualquier cosa. Entonces, bueno, ya te digo, un pleno que se ha desarrollado con cosas interesantes para las entidades de nuestro municipio y nos quedamos con esto. Lo demás, pues esperemos que toda esta situación pase y que algún día volvamos a recuperar el SEIN en Cataluña y trabajemos, como venimos diciendo reiteradamente, por lo que realmente nos importa a todos los vecinos. Molt bé, perfecte, moltíssimes gràcies. Muchas gracias, Kelly. Gràcies, José Manuel Tejedor de Ciutadans, i amb ell acabem aquestes valoracions del ple extraordinari d'avui, dilluns. Donar les gràcies als companys que estan als estudis de Calafell Ràdio, l'Albert Sunyol i l'Ernest Gili, i fins una altra.